Després de 90 minuts a Grècia, tornar a jugar 90 minuts contra una rival que va amb línia ascendent, que té a nivell condicional està molt per sobre de nosaltres. Penso que marxem a la primera part amb molt càstig, vull dir que hem estat molt a camp contrari, hem tingut les nostres ocasions i quan millor estàvem, potser, ofensivament ens marquen 2 gols molt ràpids. Després canviem, passem de línia de 5 a 4-1, 4-1. Aquí controlem més les esquenes, intentem controlar més les segones jugades per evitar que golpejos des de fora de l'àrea i contenim bastant bé el resultat i el ritme de joc que tenia Feroe. La segona part, a nivell condicional, ens costa una mica més, tot i això continuem, amb bona sortida de pilota, intentem buscar lluny a la jugadora per descarregar i poder avançar. Ens ha faltat aquests metres al final, sobretot a la segona part, per poder fer el 2-1 que ens hagués ficat al partit a nivell de resultat. Anímicament ens ha costat molt els últims 15 minuts, perquè el partit a Grècia també va ser molt intens, però amb l'equip estem orgulloses del procés que portem. Ho hem donat tot a cada partit. Sí que és veritat que el resultat és agredolç i no reflecta l'esforç que hem fet i això, a seguir treballant. I la veritat és que hem millorat moltíssim des del dia 1 que va venir l'estaf nou i molt contentes del progrés que portem.